Normalment pensem que les grans revolucions culturals naixen al carrer, oi? Bé, doncs avui en veurem una que va néixer als despatxos del poder. Parlem de l'humanisme català, una transformació intel·lectual que, sorprenentment, va venir impulsada des de dalt. Com neix un moviment cultural? La resposta que ens ve al cap és des de baix, de manera espontània. Però i si us digués que un dels girs més importants de les lletres catalanes es va cuinar directament al cor de la monarquia? Doncs sí, la història de l'humanisme català ho capgira tot. Vinga, fem un cop d'ull ràpid al nostre recorregut. Primer, veurem com va aterrar aquesta idea. Després, qui va ser el motor de tot plegat. Analitzarem com va transformar la nostra prosa, per què va ser un cas tan especial, i acabarem veient quin llegat ens ha deixat. Som-hi! Anem al gra. Com entra una nova manera de pensar? Situem-nos, finals del segle XIV. Per tota Europa bufen vents de canvi, una autèntica renovació intel·lectual. La pregunta és, com va arribar tot això aquí, a la Corona d'Aragó? I per entendre bé tot aquest fenomen, la nostra anàlisi es basa en estudis clau sobre l'humanisme a les lletres catalanes. Això ens permetrà posar les bases per entendre el concepte fonamental de tota aquesta història, que és, evidentment, l'humanisme. Però què és exactament l'humanisme? Doncs, ras i curt, va ser un canvi de xip total, un moviment que va dir «Ei, tornem als clàssics, als grecs i romans». Es tractava de recuperar la seva elegància, de posar la raó humana al centre i de deixar una mica enrere la rigidesa del pensament medieval. I aquí, atenció, ve la gran particularitat del cas català. Perquè el vehicle d'aquestes noves idees no va ser un grup d'artistes en un cafè. No, va ser l'institució potser més poderosa i organitzada de tota la corona, la Cancelleria Real. Aquesta és la idea clau, la que ho canvia tot. No va ser una onada que venia de baix, sinó una decisió, gairebé una estratègia, que es va prendre des del nucli del poder. L'humanisme no va lluitar per entrar, va ser convidat i promogut des de dalt. Però per què justament la Cancelleria? Doncs pensem un moment. Qui hi treballava? Els funcionaris, els secretaris, vaja, l'èlit intel·lectual del regne. Eren els que redactaven tots els documents oficials. Aquests homes, que eren uns apassionats dels clàssics com Ciceró, van començar a imitar-ne l'estil. I què va passar? Doncs que gairebé sense voler van crear un estàndard per a la llengua escrita. Una mena de català culte unificat, una coiner que serviria de model per a tothom. I clar, tot això no es va quedar en una simple teoria. Va tindre un impacte real, directe, en la manera d'escriure. L'humanisme va canviar, literalment, la música i l'esquelet de la prosa catalana. Quin va ser aquest canvi? Doncs el més important va ser agafar el model de la prosa llatina i, per dir-ho així, transplantar-lo al català. Ja no n'hi havia prou amb llegir els clàssics. L'objectiu era escriure com ells. Això volia dir frases més llargues, més elaborades, un vocabulari més ric. L'objectiu era claríssim: donar-li al català el prestigi i l'elegància de la llengua clàssica. Això, per descomptat, no va passar d'un dia per l'altre. Va ser un procés. Les primeres pistes ja les trobem cap al 1400, amb Joaní i Martí l'Humà. Després, durant el segle XV, aquest nou estil es fa cada cop més fort, sobretot amb el que es coneix com la valenciana prosa. I el moment culminant arriba amb Alfons el Magnànim. Ell trasllada la cort a Nàpols i la converteix en un dels focus de l'humanisme més potents de tota Europa. I qui van ser les estrelles d'aquest moviment? Doncs tenim noms que són autèntics pesos pesants de la nostra literatura. Bernat Metge, per exemple, amb aquella meravella que és Lo somni, o Antoni Canals, i més endavant un mestre com Joan Rois de Corella. Ells van ser els grans arquitectes d'aquesta nova llengua literària, elegant i sofisticada. Perfecte. Però, un moment. Vol dir això que l'humanisme català era una simple còpia de l'italià? Doncs no, en absolut. De fet, va ser tan particular, tan seu, que fins i tot li hem hagut de posar un nom especial. I aquest nom és paleohumanisme. El terme el va proposar el gran Joan Fuster, i bàsicament vol dir humanisme antic o primerenc, una paraula que de fet ens dona la clau per entendre'l. O sigui, què significa paleohumanisme? Doncs que aquí l'interès era més per la forma que pel fons, més per l'estil, per la llengua, que no pas un gran canvi filosòfic. Va ser com una febre cultural dins d'un grup molt selecte d'intel·lectuals, però no un moviment que arribés a la gent del carrer. Aquí la comparació és molt clara. A Itàlia, l'humanisme va ser una explosió cultural que ho va canviar tot, a tots els nivells. Aquí, en canvi, va ser una cosa molt més acotada, gairebé de laboratori. Un projecte d'una èlit, sí, però, atenció, justament per això va ser tan increïblement eficaç en allò que realment buscava.
I amb això arribem ja a la part final. Llavors, si va ser un moviment tant de petit comitè, quin llegat ens va deixar? Va valer la pena? Doncs bé, potser ens va deixar el llegat més important de tots. Perquè el gran èxit de l'humanisme català no va ser tan filosòfic com lingüístic. El seu gran llegat va ser la creació d'una llengua literària potent, unificada i culta. Va donar al català un model, un estàndard de prestigi, que podia expressar qualsevol idea, per complexa que fos. Va ser, com dèiem al principi, una revolució des de dalt, però amb uns resultats que encara avui, d'alguna manera, perduren. I acabem amb una pregunta per pensar-hi una mica. El fet que un model de llengua tan influent fos creat per una elit des del poder, què ens diu sobre la nostra pròpia història? Ens demostra que la cultura i la llengua de vegades també es construeixen des dels despatxos. És una reflexió interessant sobre la relació entre poder i cultura. Bé, ho deixem aquí per avui. Fins aviat!